Hola, bona vespre. Esteu en la tercera fira d'Oulet d'Alcoi, en l'estand de Fil de Vin. Us volíem dir que tenim un gran sortit de vestits de festa per a xiques per anar a bodes, també per a portar els anells als xiquets, també vestits de madrina. Tenim molta gran part de la col·lecció de Matilde Cano, que és un vestit molt juvenil i està molt bé de preu, des de 60 fins a 120 euros, i després tenim vestits de madrina, que el seu preu normal serien 1.200 euros i estan a 300 euros. N'hi ha de totes les talles, tenim de la talla 38 a la 52 inclús. Poden vindre, provar-se, i després si volen que fem algun arreglo, doncs poden vindre a la botiga i pagant l'arreglo, per supost, que li l'arreglaríem. Vos esperem a tots. Tercera fira d'Oulet d'Alcoi, en l'estand de Fil de Vin. Us volíem dir que tenim un gran sortit de vestits de festa per a xiques per anar a bodes, també per a portar els anells als xiquets, també vestits de madrina. Tenim molta gran part de la col·lecció de Matilde Cano, que és un vestit molt juvenil i està molt bé de preu, des de 60 fins a 120 euros, i després tenim vestits de madrina, que el seu preu normal serien 1.200 euros i estan a 300 euros. N'hi ha de totes les talles, tenim de la talla 38 a la 52 inclús. Poden vindre, provar-se, i després si volen que fem algun arreglo, doncs poden vindre a la botiga i pagant l'arreglo, per supost, que li l'arreglaríem. Vos esperem a tots.